sempre he sigut un estudiant, jo crec, que tampoc he estudiat massa, en plan d'allò matar-me a estudiar, però tampoc he passat de fer els deures ni tal, o sigui que pel que és la vessant dels estudis sempre m'ha anat bé. Per altra banda, després, tot el que és ambient i tal, jo penso que hi ha hagut un ambient al meu institut dintre d'acceptable, però que jo crec que podria millorar en el que és ambient de les classes i sobretot el que se'n diu bon rotllo, no? Perquè molts cops a les classes hi ha tensió entre alumnes i professors, entre alumnes mateixos. Jo, a part de... faria un matís. No de quines dissenyes, sinó de quines pot dissenyar. Perquè no crec que siguin culpa ni dels professors, ni d'un sistema niu de ment perversa que vingui des de dalt a col·locar d'una manera final als estudiants, tot i que sí que es vol seguir unes línies determinades, sinó que ja és una cosa molt més cultural, de, sobretot l'ambient que hi ha a les classes, de la motivació que rep, a la família i tal. És a dir, per tant, després d'haver fet aquest matís, crec que l'estudiant final que es vol dissenyar és una persona, almenys jo crec que en el meu cas, que sàpiga a nivell acadèmic de tot el que fa falta i el que es dona en les matèries, i a nivell personal que sigui capaç de relacionar conceptes i coses així, però tampoc he vist molt que seria interessant que sigui capaç de criticar i entrenar-se a opinar. Això sí que és una cosa que li trobaria faltant al sistema educatiu, que s'impulsin els alumnes a criticar les coses, a opinar sobre elles, debatir entre ells, saber defensar arguments, criticar-los, fer d'advocat del diable, és a dir, defensar un argument que tu en el fons saps que és fals, però intentar per així aprendre a defensar les coses que de veritat t'interessen. El CPC el nom que apareix al títol és Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, que amb això ja et diu tres quarts del que és, no? Però, en fi, diem que és un sindicat, és a dir, una associació d'estudiants que lluiten pel que és la defensa, bàsicament, d'una educació pública de qualitat i igualitària entre nois i noies, i que defensa un model que és bastant social en el que és en el respecte de les persones, sobretot la qualitat de l'ensenyament. El CPC com funciona? Es fan diferents assemblees en llocs locals i aquestes assemblees tenen bastant grau d'autonomia, és a dir, dintre del teu poble tu pots fer el que vulguis. Llavors aquí s'escull un representant que se'n va a la territorial perquè en la territorial es coordinin d'una mateixa, per exemple, diputació, els nuclis de cada poble. No? Per exemple, nosaltres vam anar a una territorial de Barcelona, hi havia gent de Barcelona i d'altres pobles al costat. No? I llavors, de tots els nuclis també s'agafa un representant i se'n va a una mesa nacional que és a cada... em sembla que és cada any una que es fa, o potser n'hi ha més. Llavors allà sí que es decideixen les línies generals per on anirà el sindicat. També això és una vessant important que potser m'he oblidat de dir, que és que vol ajuntar, o sigui, té molt present la idea dels Països Catalans, és a dir, que Catalunya, València i Països Balears són una mateixa cosa. Per això es treballa, per exemple, una mesa un dia es fa a Barcelona, el següent any es fa a un poble de València i a l'altre en un poble de les Illes Balears. Per què m'hi vaig apuntar jo? Bàsicament perquè el CPC per mi ha sigut el lloc més pròxim on un es pot expressar o pot manifestar les seves inquietuds, sobretot polítiques, i organitzar-se per defensar allò que creu que ell ha de defensar, perquè si no ho fa ell, qui ho farà, no? I en el meu cas va ser el CPC de Caldes, on vaig trobar un contacte que em va dir vine al CPC, no sé què, m'hi vaig apuntar i vaig estar a les assemblees, doncs crec que 3 anys ja. Jo ara ja no estic en aquest sindicat, però la ideologia del CPC és una ideologia, ella es posa l'etiqueta de socialista, que refereix a una societat més justa i igualitària entre les persones basades en què
la propietat dels medis de producció en un extrem no siguin d'un empresari, sinó siguin del propi poble, i que aquest poble s'autogoverni ells mateixos i que no estigui governant per empreses i tot el que comporta això en general. Llavors, efectes pràctics dintre del que tenim dia a dia. CPC defensa una educació pública i de qualitat, i que, perquè creu que és la base de tota la societat, perquè els pilars un dels pilars de la societat és una educació, perquè una societat poc formada a vegades es diu que és una societat fallida, perquè no és capaç d'opinar, ni de criticar, ni de jutjar les coses. I a part, la gent formada progressa en tots els àmbits, sigui tecnològic, científic, cultural, artístic, és igual. Per altra banda, sí que com a CPC s'afegeixen amb diverses manifestacions que potser, o en manifestos que no tenen algú directament a veure amb l'educació, però sí que creiem o creuen que és d'una importància rellevant a la societat. Per exemple, el feminisme, la lluita d'igualtat d'homes i dones, no només dintre l'educació, però sinó a fora, tota la societat, que és la no objectificació de les dones, és a dir, que no se les tracti com un objecte sexual, que és el que molts cops passa, ho veiem sobretot en anuncis de televisió, tot i que també apareixen d'homes, que també apareixen, per exemple, els anuncis de Calvin Klein, que són un tio amb una esquena de 2 metres. El que ha passat en la conjuntura, diguem, educativa últimament és que, amb l'excusa de la crisi, amb la falta de diners, el que s'ha fet és retallar, és a dir, reduir gastos del govern o de qui hagi de gastar en l'educació, que normalment és el govern, en les universitats, instituts, escoles primàries, bressol, en tot. Això què produeix? Sobretot aquestes retallades es manifesten amb reducció de plantilla, amb reducció de material, però també amb l'encariment del cost que val matricular-se, per exemple, en una universitat, que és el cas més recent, el del 3+2, no? Que hi va haver moltes protestes, sobretot per part d'aquest sindicat del CPC. Quin era el problema? No? Que es va fer l'EU 2015, que és a dir, una llei o un projecte que s'havia d'aplicar aquest any, però que finalment no s'ha aplicat, i que el que es volia fer era reduir la carrera universitària a 3 anys i el màster augmentar-lo a 2. Això té una vessant bona, diguem, i una vessant dolenta. La vessant bona, perquè comencem, que jo crec que és menys que la dolenta, és que t'ofereix una formació més especificada pel món laboral. Per exemple, en el meu cas, jo tinc una germana que ha estudiat aquí a Espanya i després s'ha anat a estudiar, gràcies a que ha agafat una beca perquè va treure bona nota, a Suïssa. Allà, clar, ella creu que en la formació que ha rebut, per exemple, aquí a Espanya, ella té una formació massa poc específica i que no li serveix, i que allà on ha de treballar ella li han d'ensenyar diverses coses, que gent que ha estudiat en altres models que són més curts, però després el màster, que és especificatiu, és més llarg, sí que sap què és. És a dir, una formació professional més especialitzada. Quina és la cara dolenta de la moneda i que poder costa més, és la que no es veu a simple vista, però és la de veritat que jo crec que és el motiu d'aquest canvi. És que les carreres tenen un preu de matrícula, perquè s'ha encarit, més baix que el màster. Aquí està el truco, hauràs de fer un any menys de carrera i un any més de màster. Els màsters, com que valen tants diners, només els podran fer una sèrie de persones, que ja sabem tots quines són, no? Les que sempre han pogut estudiar, perquè els seus pares van poder estudiar, perquè els seus avis van poder estudiar, perquè els seus besavis van poder estudiar, i la cadena segueix així fins a saber on. El món laboral, com que la carrera serà més curta, s'exigirà més freqüència la tinència d'un màster per poder accedir a un lloc de feina determinat. De manera que el normal serà fer, per treballar, una carrera de 3 anys i un màster de 2. Això multiplica el que un estudiant qualsevol ha de pagar. I d'això, quin és el problema que un estudiant hagi de pagar més?
doncs, que hi ha una sèrie de persones a la societat que ningú ha comptat si són la majoria o la minoria, però és igual, que no podran estudiar a la universitat, perquè no es podran pagar aquesta formació. I si poden estudiar una carrera normal, un grau, després no es podran pagar el màster. I per tant, quan el món laboral exigeixi una carrera i un màster obligatòriament a qualsevol lloc de treball, no podran accedir. Això redueix les possibilitats de les persones amb menys recursos econòmics i que tenen una desprotecció social o estan en vulneració social accedir a les carreres i per tant al món laboral. El que es vol fer per tant és una classificació de la societat, tornar a fer que els que puguin estudiar siguin els rics, els que puguin tenir la formació per estudiar llocs determinats i treballar llocs determinats siguin els rics, i els pobres no podran estudiar. La conclusió final és que les persones amb menys recursos econòmics de la societat, que potser són les que més necessiten estudiar per involucrar-se en el món laboral i en la roda del capitalisme, no podran estudiar i acabaran sent mà d'obra barata, i és el que necessiten moltes empreses per fer beneficis molt més grans. A mi no m'ha agradat gaire, perquè a mi la lectoescriptura és una cosa que sempre m'ha costat molt i sempre he considerat que s'hauria d'intentar ensenyar d'una altra manera, i ja quan vaig poder vaig començar a estudiar arts i ja no vaig intentar no tenir res a veure amb aquest tema de l'educació convencional. La idea del CPC així en general seria millorar la qualitat d'educació dels estudiants en diferents àmbits. I som, bueno, estem en règim per assemblea i tots tenim la mateixa veu i vot i decidim per consens i això, més o menys. Really? Antipatriarcat, educació pública i de qualitat, en català i igualtat per els dos sexes dins de l'escola. El CPC de Caldes intentem seguir aquestes idees i res, bueno, jo crec que ho aconseguim bastant. Aquest any ha sigut un bon any, per si hem aconseguit bastantes coses. I res, això. És complicat perquè sempre som alumnes de batxillerat i quan marxen els de segon es queden els de primer que acaben d'arribar i llavors és difícil organitzar-se, però bé. Per començar pel que he dit abans, perquè no m'agrada la manera d'educar d'ara i considero que s'hauria de fer d'altres maneres, i perquè no em sembla gens just que haguem de pagar per moltes coses que no s'haurien de pagar. Tampoc volia que s'apliquessin lleis que ens prohibissin parlar el català i no sé, això. Doncs, bueno, la idea de la Generalitat, diria, és que paguem més per les universitats, que costin més, que la gent que té diners pugui entrar-hi i la gent que no, doncs no els hi donen la possibilitat. I això, bueno, més o menys, bueno, això és el que m'afecta més, diguem, que considero més injust, que no pugui ser pública i per tothom, que no tothom pugui accedir a tenir la possibilitat de fer el que li agradaria. Really? Bueno, nosaltres, per exemple, fa poc van venir els de un banc a dir-nos que ens havíem d'endeutar i que havíem de... Bueno, ens van venir a fer classes d'economia, diguem així, bueno, més o menys. I res, vam intentar sabotejar-les, que no es poguessin fer, perquè no ens semblava just el que explicaven ni com les enfocaven. No sé. I però anem a les manifestacions que es fan i... Soc en Dani Castillo i vaig començar a CPC buscant l'espai de debat que manca en aquesta educació. No hi ha un espai on podem debatre sobre el tema en general de l'educació, sinó o inclús exterior, coses que passen a l'actualitat. I és que hi havia una espècie de
d'espai de debat, que era Ciutadania, que es va eliminar quan jo estava fent quart. Bueno, jo vaig fer quart, vaig fer Ciutadania, després ja no es va tornar a fer. I va ser una espècie de prototip que em va agradar, però no s'ha continuat fent. No sé per quin motiu, segurament motius polítics, i m'encantaria que es pogués continuar fent. En el CPC pots entrar i proposar projectes escolars d'educació i sobretot pots debatre els canvis que t'han fet en el teu institut o el teu col·legi. D'aquesta manera, si hi ha una cosa que no t'agrada, pots anar al CPC, debatre-ho i trobar una solució. Potser d'una altra manera la trobaries, però d'aquesta manera pots debatre-ho amb companys i companyes i per tant trobar un punt intermig o una solució millor. Llavors, és un espai on tothom és igual i podem debatre els aspectes de l'educació que ens atrauen i que ens afecten. En el nostre institut hi havia una pissarra que no es veia bé i el que vam decidir va ser canviar-la. I per poder-la canviar vam anar a CPC, vam començar a debatre-ho i vam proposar de fer una carta de direcció. Direcció ens va donar llargues perquè no ens va donar cap motiu en aquell moment i vam començar a insistir enviant cartes a diversos diaris locals i vam aconseguir que el col·le ens enviés una carta dient que havien d'aprovar-ho en els següents pressupostos. D'aquesta manera, al cap d'uns dos mesos, vam aconseguir una nova pissarra i per tant vam poder fer les classes amb normalitat. Això seria una victòria mínima, però a nivell de classe és molt gran. És un bon lloc on aconseguir idees i ser més forts, perquè una persona no té força, però si ho dius dintre d'un col·lectiu on poder hi ha ficades 30 persones o 40, ja té més pes la teva proposta i se't pren més en sèrio. Bé, en el col·le ens demanen que estudiem una cosa per després fer un examen sense demanar-nos l'opinió sobre què és l'important en aquest examen. Poder un professor del tema que sigui dona més importància a un tema que professionalment és important però que poder emocionalment no ho és. I per tant, tu anar a l'examen ets partícip d'aquest canvi, d'aquesta formalització del professional i per tant t'eliminen el teu valor sentimental o crític i t'eliminen la capacitat d'opinió sobre un tema que poder és més important que el professor li dona. Per últim, dir que en el nostre institut i en l'educació en general no ens ensenyen valors. Vull dir, tu entres en un institut o en un col·legi i surts sabent fer un treball, una feina, diguem-ne que t'estan preparant per al món laboral, fent de tu una persona que no tens opinió, que no ets crític i fent així una persona moldejable. Diguem-ne que a CPC busquem l'esperit crític i l'intercanvi d'opinions. Per tant, és l'espai on poder, diguem-ne, desenvolupar els teus valors més enllà d'una educació que no te'ls dona. Really?